Avui ens hem trobat per celebrar la cinquena activitat paral·lela del grec i el 3C. I ho hem fet ni més que menys a l'edifici de l'Institut d'Estudis Catalans, on el Màrius Serra ens ha fet una petita visita guiada per l'edifici mentre ens ha explicat un munt de secrets de la versió del Tirant-lo Blanc que podeu veure al Teatre Romea fins al 4 d'agost. És un clàssic amb tots els ets i uts, és un clàssic amb escenes inoblidables, que ha seduït a moltes generacions. La viuda reposada, que és la dolenta, la mala, la dolenta, com que vol tirant per a ella, enganya, ordeix un engany amb miralls, fent veure que la carmesina li fa el salt amb un negre hortolà, és a dir, un jardiner, és a dir, algú que és un esclau, algú de la plebs, no? Avui estem aquí a l'Institut d'Estudis Catalans perquè el Màrius Serra, que m'acompanya, ens ha fet una visita guiada en aquest espai emblemàtic de Barcelona per explicar-nos com ha treballat en aquesta versió de Tirant-lo Blanc. Sí, sí, i a partir d'ara, des d'aquí mateix fins al Teatre Romea, 3 minuts i fins al 4 d'agost teniu cada vespre Tirant-lo Blanc, el cavaller de la Roca Salada.